La topografia de la superfície del mar és interessant pels seus canvis constants provocats per diferents processos físics. Un procés que tots coneixem és el de les marees, però n'hi ha d'altres que també alteren la superfície del mar. Per exemple, els grans corrents, com el corrent del Golf, els remolins que se'n deriven o la reacció a les tempestes. És important monitoritzar l'altura de la superfície del mar per qüestions científiques i aplicacions civils, com ara la predicció de corrents, investigació del clima, rutes marines, instal·lació de cables submarins, producció de petroli, gestió pesquera, predicció de ciclons o seguiment de restes i plàstics, entre d'altres. Investiguem la utilitat dels senyals de navegació per satèl·lit, anomenats GNSS, després que es reflecteixin al mar, per mesurar de forma molt precisa la topografia, o sigui, la forma de la superfície marina. Ho fem a geometries molt rasants. Aquests angles d'observació, les ones i en general la rugositat de la superfície tenen poc efecte en el procés de reflexió i esdevé el que anomenem reflexió coherent, o sigui, malgrat les ones, la superfície actua com un mirall llis. En aquest tipus de reflexions, la fase es pot traquejar, és contínua. I si canvia l'altura del mar, també canvia la mesura de fase. Així podem obtenir mesures molt precises, amb errors de pocs centímetres, del nivell del mar a cada punt d'observació. També ho fem a senyals a dues freqüències. Això ens permet mesures més robustes i experimentar amb la combinació d'aquests dos senyals. L'Agència Espacial Europea, ESA, ha finançat una activitat per investigar la reflectometria a angles rasants. Una campanya experimental es va desplegar a 1.400 metres sobre el nivell del mar, al cim més alt de les Balears, al Puig Major, a pocs quilòmetres de la costa. Es va instal·lar dins d'unes instal·lacions militars d'on s'obtenia electricitat i protecció. Consistia en un joc d'antenes i un receptor GNSS dissenyat expressament per recollir els senyals GNSS reflectits en el mar. Hem desenvolupat un instrument per adquirir els senyals GNSS que arriben a les antenes i enregistrar-los sense quasi cap manipulació. Aquests senyals es mostregen i s'enregistren 80 milions de cops per segon, cosa que requereix més d'1 terabyte d'espai per cada hora de mesures. Un cop al laboratori, podem investigar diferents maneres de processar aquests senyals i optimitzar la precisió altimètrica. A més, una boia oceanogràfica es va instal·lar a la zona de mesures GNSS per monitorejar les zones i el vent i així estudiar el paper que juguen en el procés de trencar la coherència de la reflexió. After processing the signal and applying a set of corrections, it is possible to obtain the sea surface height measurement. DLR provided the atmosphere corrections. The GNSS altimetry precision obtained in this experiment is at 3 to 15 centimeter level, which is comparable with dedicated satellite missions in the same region. We have also found the relationship between the sea state and the applicability of this technique. This is an important result for the implementation of this technique in future satellite missions. Aquests resultats també són interessants per la missió PRETTI de l'ESA, un petit satèl·lit de reflectometria rasant amb senyals GNSS. Aquesta activitat ha estat realitzada per l'Institut de Ciències de l'Espai, Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, l'Institut Mediterrani d'Estudis Avançats, el Sistema d'Observació Coster de les Illes Balears i l'Institut de Física Solar i Terrestre a Alemanya.